Molt bona nit, viciosos. Tornem a ser aquí, cap al vici. Capítol 2 de Destiny. Me cago en Déu, me cago en Alà i me cago en el Buda que els va reaparir a tots. Durant tota la història de la humanitat s'ha demostrat que les religions l'únic que han aportat a l'ésser humà i als éssers vius és guerra, sang, fam, ignorància i fanatisme. Per la qual cosa no és gens sa per cap ésser viu de la Terra. Per tant, sóc partidari d'abolir totes les religions. Totes. Començant per la catòlica, expropiant esglésies, convertir-les en biblioteques, en centres d'ajuda, amb el que calgui. Però abolim les religions ja. Dit això, us volia fer un comentari del primer capítol. El vaig estar mirant i se'm va fer massa llarg i massa feixuc. Per tant, he decidit fer un canvi radical. Fer-los més a més, més curtets, d'un quart d'hora com a màxim i, sobretot, amb qualitat HD. Fem el resum del primer capítol. Si no recordo malament, vam anar a buscar la nau Arcàdia, la vam trobar, i quan vam endinsar cap a l'horitzó, vam veure una figura humanoide femenina que ens estava observant. Encara no sabem qui és. Després vam fer la missió d'anar a buscar un motor de distorsió per agafar l'hiperespai. El vam obtenir. I tot seguit vam descobrir uns nous personatges, els Lacayos, que ens van donar molt pel cul. Finalment, vam saber com combatre'ls amb l'escopeta. Cosa que no imaginava. I finalment, vam combatre amb la maga, que semblava facileta, però ens va donar el seu rotllo i la seva guerra. Bé, comencem la missió, no? Comencem el vici total. Fotem-li canya. Som a la torre. No tenim cap missió per començar, pel que veig. Això d'aquí al mig són com a caixers automàtics. Són dipòsits. Vaig estar guardant coses que tenia, que em sobraven, però realment no sé per què serveix, perquè si et sobra també els pots destruir. Suposo que més tard sabrem què fer-ne. No veig que tenim res a fer. Ens diu que anem cap a l'òrbita. Intentem passar de nivell, a veure si tenim alguna cosa. A veure, no. Estem bé, a nivell 3. Les armes ja les hem deixat al dipòsit. Les armadures que ens sobraven també. El casc. 34 de defensa. Al final tenim nivell 3 amb 87 de defensa. Per l'armadura que ens hem posat. No sé si és molt o què. Tenim el vehicle i la nau Arcàdia. Bé, hauríem d'anar cap a l'òrbita. Doncs va, fotem-li canya. Us volia dir que si amb el comentari que he fet anteriorment he ofès algú, no era la meva intenció, és la meva manera de pensar. Per tant, ho sento molt, però penso així. Anem cap a escollir destí. La torre ens posa que tenim una missió de color verd, però no l'hem vist. No sé què passa. Anem cap a la Terra i escollim l'estratega. Nivell 4 requereix i nosaltres tenim el 3. Bé, jo crec que podrem. Els seus viciosos podrem. Clar que sí, home. Fotem-li canya. La vanguardia informa de que los caídos están destrozando la maquinaria del cosmódromo. Empiezo a pensar que no solo están saqueando el lugar. No sé lo que buscan, pero debemos encontrarlo antes. Hi ha problemes a la Terra, els caiguts l'estan liant, i anem a veure què passa.
Costa Olvidada, antiga Rússia. Anem cap al punt del GPS. Veiem uns vaixells antics, destrossats. Però no hem d'anar cap als vaixells, hem d'anar cap a l'altra banda. Yep. Escòria de nivell 4. Molt bé. Potser que agafem el vehicle, no? Perquè si no se'ns farà una mica pesadet el viatget. Hauríem de convocar el vehicle. Ens deixa, molt bé. Au. Ara, conyo. Que no ens tirava la moto aquesta. Rectes, sí. Ostres, no veig res. Ep, reparació limitada, ja comencem. Collons, hem començat forts, eh, la missió. Ostres! Si hi ha tota la família aquí de vàndals. Aquests, hi ha, aquests vàndals van amb espases i són bastant perillosos si s'apropen. Oh, odio els capitans, de veritat. Els odio. Suposo que quan tinguem una arma més potent no els odiarem tant, no? Ens serà igual, però ara mateix els odio. Costen molt. Per aquí no es vegi que hi hagi res per agafar. Vinga, home. La puta escòria aquesta dels pebrots. I ara només queda el capitanet. A veure, li fotem tota l'armadura, la blanca, molt bé. Hem gastat tot un carregador i ara ens el carreguem ja. Fa canvi de lloc instantani i per poc que ens mata el mamon. Bé, l'hem pogut abatre'l. Tirem cap a dalt les escales. Més escaletes. Se'n fan sempre iguals les escales, eh? Una miqueta repetitiu, de moment. Ostres, són invisibles! Hòstia! Vàndals. Vàndals invisibles. Ui, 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 em... Colló! Hòstia! Vàndals sigilosos. Més que sigilosos hauria de dir invisibles, no? Però clar, no es veuen. Ara, colló. Crec que ens hem carregat tota la família. Agafem l'escopeta. Per si hi ha els nostres amics lacayos. No n'hi han. Més capitans. Ai, que pesadilles. No m'apropo. Me l'intento carregar ràpid. Au, graneta pel cul. Menja-te-la, mamon. Crec que he fallat. Hòstia. Costa apuntar el cap, eh? Perquè el tio fa aquest canvi de lloc instantani. I de sobte et desapareix. Quan el tens enganxat, et desapareix. Bueno, li hem petat l'armadura i ara ens el petem amb la màgia, molt bé. Quan li petes l'armadura és bastant fàcil, eh? Fem servir l'espectre i a veure què ens diu. Los caídos intentan acceder a estas máquinas, pero algo se está resistiendo. Todavía no podemos destruirlo. Voy a tratarlo. Vale, haurem de destruir aquesta maquinorra. I tenim visita de lacayos i de tota la família alienígena. Val, suposo que hem de protegir aquest punt.
Hòstia. Ens en venen molts. Música èpica. Més que èpica sembla de derrota una mica. Però no ens derrotarà. Més que res perquè no hi ha lacaios. Agafem munició perquè ens estem quedant sense... Ostres. Ostres, s'apropen, eh? Ui, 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 ui. Ui, ui, ui. Que em donaran pel sac. Mira, com si intenten carregar el nostre amic. Serà mamon. Hòstia, un altre capità, no, sisplau. Una miqueta pesadilles, els odio. Hòstia, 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 ens estan matant per totes bandes. Au, vinga, fuig d'aquí. Les màquines voladores aquestes, les agujones o com es digui. Agafem munició. I el capità que costa un colló. Ei, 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 protegim, protegim. Els aguijons aquests dels collons, sau, fora d'aquí. Ens estan matxacant, ens estan matxacant. El puto capità dels pebrots. Quan el tens pillat desapareix, fa el canvi de lloc instantani i au, busca'l. Ai, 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 ai. Agafa armes, mare, perdó, munició. Au, granadeta, menja-la una mica. Doncs sí, l'hem tocat aquest cop. A veure, el flanquejo i li foto el cap, a veure si puc. Collons, però si allà hi ha tota la família Apache. Hòstia puta. No s'acaben mai aquesta gent. Estic massa lluny. M'he d'apropar, però esclar, tinc por que em matin el bitxarraco. Au, vinga. Això de l'empujada amb màgia va de puta mare, la veritat. He fet una... He escollit bé, agafant el mag. Jo crec que he fet una bona elecció. Aquest capità estem a punt de petar-lo. Va, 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 va. Molt bé! Clar que sí, home. Ens queda un altre, crec. Que rondava per aquí. Agafem l'escopeta. Ens l'intentem petar, però ràpid. Au. Fugim, fugim, fugim! Vinga, salta! Molt bé. Li hem fet mal, li hem fet mal. Ja està. I era hora, xec. Colló. Hòstia puta. Nivell 3 i tots eren nivell 4. Ens ha costat molt, eh? Però, xec. D'on apareixen aquesta gent? Què és això? Què és això, tio? Si sembla l'estrella de la mort en petit. Ei, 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 que m'estan matant el bitxarraco. Fora d'aquí, escòria. Val, li hem de fotre a l'ull central de l'estrella de la mort. A l'ull és quan li fem la puntuació groga, que és com més mal li fem, el sirviente aquest. Que no sé per què és un sirviente, però bé. Val. Tu, Escòria, vine cap aquí, home. Menja't la bala.